Gràcies, senyor president, senyories. No està la senyora Rita Barberà, una llàstima. Costa molt de donar credibilitat a aquesta proposta. Així ve la rabosa a explicar a les gallines com ha de ser la gàbia o el corral per a protegir-les. El primer partit polític imputat de la història o processat ve a parlar-nos de pactes d'estat i de qualitat democràtica i de recuperar la confiança en les institucions. Costa molt de creure, no? Quina millor manera de regenerar la democràcia que a martellades dels discs durs del seu partit polític? Quina millor manera que vostès, acusats de pagar la reforma de la seva seu en diners negres, vinguin així a dir-nos com tenim que regenerar. Diners negres, per tant, robats als contribuents. La seva proposta, per tant, és tornar a vendre fum. Vostès, que han emprat les institucions per a lucrar-se vostès o els seus amics, en molts casos, vostès, que al País Valencià tenen més imputats que l'Ibaba tenia de lladres que l'acompanyaven, vostès, que el seu líder suprem està acusat pel seu extesorer d'haver cobrat diners negres de sobresous, venen així a dir-nos de regeneració política. Vostès, bueno, por cierto, Mariano Rajoy, con los sobres B, si me ves desde Plasma, recuérdate que tienes una deuda de 500.000 euros con Valencia por el meeting que diste en Feria Valencia en 2008. Si me ves, paga tus deudas. Vostès es demanen mesures reals. Nosaltres volem mesures reals. I per això la nostra esmena és una proposta... És una mesura concreta. Volem aconseguir la revocabilitat dels senadors territorials. Sabem de lo que parlem, sabem que parlem del cas Barberà, però per a nosaltres no és el cas Barberà. Per a nosaltres és el cas Partit Popular. El problema és que són vostès un partit podrit imputat. I si volen vostès... I si volen començar a regenerar la política, el primer pacte d'estat que haurien de fer és que els partits corruptes, els partits imputats, dissoldre's. Per tant, Mariano, paga tus deudes i vostès, si volen fer un exercici de democràcia Termine, i de pacte d'estat, se poden dissoldre. Gràcies.